valoració d'aquesta 17a Fira Expo Clàssic d'aquest any 2012 és una valoració que nosaltres fem positiva d'aquesta fira. Per què? Per diferents motius. Perquè podríem dir que objectiu assolit, sempre amb aquest cicle de crisi, qualsevol esdeveniment firal que es pugui fer i que tingui cert èxit, no nosaltres ens omple de satisfacció, sinó que l'aposta en aquelles fires que tenen tradició, que estan molt ben definides, que són professionals, que tenen una dimensió extra, diguem-ne, un punt d'internacionalitat, doncs fa que Mollerussa es posicioni finalment com allò que és un referent a les Terres de Lleida i també a Catalunya. El fet que la Fira Sant Josep, la Fira d'Expo Clàssic d'aquest any, hagi mantingut el nombre d'expositors, haguem pogut mantenir un mercat d'accessori molt i molt potent, recollint la satisfacció de l'expositor perquè les millores que no hem compromès l'any anterior en poder facilitar, com era millorar el tema de la climatització en el pavelló, això s'ha resolt i veurem molt positivament que l'organització que percep l'expositor és una bona organització que millora any rere any i que cada vegada és més sensible amb aquelles necessitats que té el mateix expositor. De visitants estem a falta de poder acabar de fer el recompte final, probablement voldrem les mateixes dades d'assistents que l'any anterior, amb la qual és una molt bona dada, com deia ara el president de la Fira, en moments de crisi mantenir el nivell d'expositors i de visitants, doncs per nosaltres és tot un èxit. Bé, la trobada de motos ha estat també, com cada any, tot un èxit, prop d'un centenar de participants en la trobada, amb una qualitat en les motocicletes espectacular, és a dir, han estat motos clàssiques molt ben conservades, molt ben mantingudes, ha estat tot un recorregut per diferents pobles de la comarca, molt amè, i bé, finalment hem donat un tomb per dins de Mollerussa perquè tots els ciutadans de Mollerussa també poguessin participar i gaudir de la trobada. Aquest any ja fa 3 o 4 anys que totes les fires baixen molt degut a la crisi, però totes van baixant. Aquest any ha vingut molt poca gent aquí, que passen moltes fires petites, només les grans, com a Barcelona i Madrid, que va molta gent, però això no vol dir que es vengui més. Es ven més, evidentment, perquè hi ha més gent, però la cosa de l'economia està molt fumuda. Sí, les ventes han baixat un 40-50% en 3 o 4 anys. Com a pavelló i això, fabulós. Quan a preu d'estand, perquè està molt ben adequat, fabulós. Perquè hi ha fires que són poder més lluny que aquestes i l'estant no té res a veure amb aquest i més car, millor. Una avaluació de fires com aquesta deu estar, Reus també és més gran que aquí, també hi ha molta afició. Aquesta per mi deu estar a les 12 o 13 en general que fan a Espanya, de petites entre parèntesis. Una fira molt familiar, està a la vora de Barcelona, vull dir, Catalunya, no? Però vull dir, de fires a Catalunya se'n fan moltes. Com aquesta i pavellons com aquest i el de Reus, no. La majoria són ara lliure, petits pobles, ara en faran una a Vic, no hi ha estat, no sé com anirà, però aquí a Mollerussa funciona. Lo que pasa que ahora no funciona cap. Hombre, si vuelvo es porque evidentemente hasta ahora ha funcionado, cada vez un poquito menos, claramente, pero un poco en general como todas. Pues básicamente es coleccionista de clase media que colecciona recuerdos, las motos que tuvo en su época y cara, depende. En principio, digamos, es una afición que gastas dinero, pero lo que gastas lo tienes. Es decir, que la inversión sigue estando ahí. No es como otras aficiones que, bueno, no sé, vas al fútbol i ja està, lo has gastado i punto. Totes les fires el que fem és passar unes enquestes a visitants i expositors. La veritat és que la valoració que en fan els expositors de la fira a nivell organitzatiu, d'assistència i de l'ens firal és molt bona, prop d'un 80% d'expositors han mostrat la seva satisfacció i la seva voluntat de tornar a venir i repetir en la nostra edició de Fira d'Expo Clàssic de l'any vinent. Sí, la propera amb més monogràfics i intentar també assolir, d'arribar a més professionals a través de clubs, a través d'associacions que ens permetin arribar a tots aquells professionals del sector que són els que finalment són la raó d'aquesta fira.